Fa molta il·lusió tocar aquí, però realment hem de dir la veritat, és que el que ens fa més il·lusió és tenir una pancarta al Panyol de Mike Natural que està aquí, sisplau. Són altres, Sí, moltes gràcies. Intenta imaginar la manera d'escapar. Sé que tens ganes de córrer, saltar i cridar. Tot està a les teves mans, que mi tu triaràs. Tens enrere o córrer i tirar endavant. Tu pots triar, mentre que d'allà on parlar tu escolliràs. Camí per on anar, no cal buscar. Tens el teu davant, no te n'has adonat. Està a les teves mans. Notes com et vas fent gran, tot el que hi ha al teu voltant a poc es transforma i tot va canviant. Estimar-te i vull entrar al teu món, però que tu sols pensa'm i el teu nom per cridar-te sempre i deixa'm ser el teu son. Les bandals del sol, dona'm un son. I ara us hem de demanar una cosa, ja sé que no paro de demanar coses, qui collons soc jo per demanar, però és que ens han dit els tècnics, que hi saben molt més que tots nosaltres junts, que des d'aquí se sent millor. Jo ho dic perquè podríem, tota aquesta gent d'aquí, venir cap aquí al davant, sisplau, Ho podríem intentar, perquè és que realment des d'allà on esteu perdent, aquí, els que esteu aquí al costat on esteu perdent, un concert de l'hòstia, perquè clar, allí no se sent bé, llavors hauríeu de venir aquí al davant, que seria on sentiríeu realment. Bàsicament això és una qüestió de meva, perquè vull que us sentiu la meva guitarra. M'han dit, des d'allà no se sent la guitarra, jo vull que la sentiu. Home, animeu-vos, cap aquí al davant, si és que aquí sembla que no hi hagi lloc per cap gent, aquí. Una miqueta cap aquí al davant, home, cap allà també. Jordi, home, deixa't de gravar ja, i vinga aquí al davant.